El Glòria havia deixat moltes famílies, ha deixat moltes famílies a la ruïna. La cornisa, tot el litoral, des de Palamós fins a S'Agaró, els negocis, les empreses, els treballadors, les treballadores, avui estaran molt tristos. El pessimisme omple, ben segur, el cap de tots aquells que viuen, treballen, estiuegen, resideixen o passen els caps de setmana a Platja d'Aro, Sant Antoni de Calonge, S'Agaró. Un pessimisme creixent. Avui hi ha una convocatòria per treure les runes de la platja. Tot allò que hem tirat al mar i als rius ens ha tornat.